Déu vos guard. Els primers cristians van freqüentar la sinagoga fins que la necessitat de viure la fe de Crist en la seva integritat, la predicació del nou missatge evangèlic i la celebració dominical van determinar la necessitat de reunir-se primer en cases particulars i després en espais més amplis. Un cop acabades les persecucions que van patir en els primers segles, la vida associativa va poder manifestar-se amb la construcció de temples i es van fundar les parròquies, les quals, esteses arreu del món, tenen al capdavant un rector que té l'encàrrec del bisbe de tenir cura d'una comunitat de fidels. Tot i que cada persona pot mantenir una relació personal amb Déu, i de fet així ho ha de fer, a través de la seva vivència de la fe i la pregària, la celebració comunitària de l'Eucaristia fa de la parròquia el centre de la vida cristiana. I celebra el sacerdot el manament que Crist ens va deixar en herència. Feu això, que és el meu memorial, renovant sacramentalment el sacrifici de la creu. En ella es proclama la paraula de Déu i es comenta, en ella se celebren les principals fites de la vida cristiana de les persones, com el baptisme, la confirmació, l'Eucaristia, la penitència, el matrimoni, la unció dels malalts i l'última Déu als cristians amb la celebració de les seves exèquies. La seva projecció s'estén fora de les parets del temple en el servei abnegat del sacerdot, que també és conseller i moltes vegades mediador, i d'entre altres en la pastoral de la salut i en el de la caritat amb els necessitats. A vegades no es valora de manera suficient la tasca parroquial i la mateixa importància de reunir-se a les esglésies per a la celebració eucarística. Les assemblees no han de ser mai una juxtaposició de devocions individuals, sinó una veritable comunitat presidida per Crist en la qual regna la fraternitat entre tots. El gest de donar la pau sabem que no és una simple salutació protocolària, sinó expressió d'aquesta unitat i fraternitat que s'ha de manifestar també amb el sacerdot. Una unitat que lliga també la comunitat i el seu prevere amb el seu bisbe i aquest amb el papa, segons l'ordre jeràrquic, amb el benentès que en l'Església governar és servir. Aquestes són les idees essencials que guien la vida i l'organització de l'Església. Pot ser que el sacerdot tingui un caràcter més o menys expansiu, que prediqui millor o pitjor, que posi l'accent en un aspecte o en un altre de la litúrgia en el marc del que es prescriu. L'important és que actua en la persona de Crist. Mereix no sols el respecte, sinó l'afecte dels seus fidels, al servei dels quals ha lliurat la vida fa potser molts anys. Qualsevol ajuda que se li pugui prestar és ben rebuda. No anem a la parròquia com si fos un dispensari de paraules i de sacraments. Ha de ser, d'alguna manera, la casa de la comunitat cristiana en la qual els cristians ens reconeixem no ja com veïns, sinó també com germans. Adéu-siau.